Bon dia. En aquest vídeo vos ensenyarem a com entrar i accedir a través del vostre compte d'usuari d'alumne de Sortes Facers totes les eines G Suite. Recordeu que les eines G Suite són aquestes eines que utilitzem per a educació, a primari i a secundari, i està integrada de moltes aplicacions, com pugui ser el correu, el Drive, el Classroom, però ara ens centrarem en entrar, per accedir amb l'usuari i contrasenya que vos hem facilitat i llavors a veure com entrem en el correu. Per primera vegada, si entreu a un ordenador, perquè llavors, quan ja que heu entrat a l'ordenador, vos recordarà el vostre usuari, d'acord? El que fem és posar Gmail, fem una cerca i aquí el primer resultat sol ser correcte i posam per entrar a Gmail. Ens diu iniciar sessió o crear un compte. No hem de crear cap compte perquè ja el teniu creat i anem a iniciar sessió. Aquí heu de posar el vostre compte. Jo tinc un d'alumne, alumne Ramon, cadascú ha de posar el seu usuari, que normalment per als alumnes és inicial de la lletra del nom més el primer llinatge. Per tant, si un nom Matías Barceló, serà M Barceló. Després ve la arroba, que se posa en la combinació de tecles ALGR i 2, arroba a punt, que especifica que és alumne, a.facers.org. Per tant, jo vaig crear un compte d'alumne que diu alumne Ramon, posaré arroba a punt, perquè sóc alumne, facers.org. Li pitja següent i ara me demana la contrasenya. La contrasenya, vos varen posar tots una contrasenya unitària, normalment de 1 al 8, i vos demana que la primera vegada que entreu canvieu la contrasenya per una que sapigueu només vosaltres, tenint en compte que la contrasenya és allò necessari i útil que cadascú ha de saber per ell mateix, perquè és com si fos la clau de casa vostra, d'acord? Per tant, la clau de casa vostra no la deixeu ni la doneu a ningú, cap codi secret per entrar dins casa vostra. Què passa si mos oblidam? Ho faig saber a la tutora o a mi mateix i vos refrescarem la contrasenya a través de l'administració de la consola de @facers.org, d'acord? Per tant, jo ara posaré la meva contrasenya i si l'he posada bé, pitj a següent i me deixarà entrar. No me demana que la canviï perquè jo ja havia entrat altres vegades. I aquí tenim el correu, la bústia d'entrada, d'acord? Aquí, a la fata d'entrada, bústia d'entrada, o si està en castellà posarà bandeja, tindreu els correus que vos arribaran de la mestra o d'altres companys. Recordeu que els alumnes només podeu enviar correus a la mestra o entre vosaltres mateixos. És a dir, és un correu protegit per educació de Google i només se poden enviar els nins correus entre ells perquè són @facers.org i els mestres també els hi poden enviar i els nins en els mestres. Malament sigueu son pare, malament sigueu sa mare i tingueu un Gmail, un Hotmail o el que sigui, no podreu enviar correus en el vostre fill, ni ell tampoc no podrà enviar. Això és l'avantatge i la protecció per fer feina amb escolars, d'acord? Després, altres eines que teniu, aquest puntets, aquí hi ha totes les aplicacions, hi ha el correu, hi ha el Drive, hi ha el Classroom, moltes altres aplicacions que llavors ja més en van farem altres vídeos i vos explicarem. Molt breument. Si volguéssiu escriure, aneu aquí a redacta, aquí poseu el correu de qui li voleu enviar, per exemple, si li voleu enviar en el mestre Ramon és rquegles@facers.org, aquest és el meu correu de feina, i aquí poseu assumpte, sempre està bé que poseu dubte sobre el que sigui, necessit tal, i llavors en el cos del missatge escriviu tot el que necessiteu explicar, d'acord? I el botó envia per enviar, i llavors aquí hi ha diferents altres eines que són molt útils si voleu adjuntar fitxers, o si voleu fer enllaços, o si voleu pujar document del Drive, però això ja són altres assumptes més elaborats, d'acord? Per tant, espero que aquest vídeo vos hagi servit i que vos sigui útil de cara a poder accedir en el correu corporatiu de @a.facers.org i que pugueu rebre i enviar missatges cap a la mestra o cap a qualsevol especialista o director o equip directiu que necessiteu comunicar-vos amb ells. Molt bé, moltes gràcies i fins a un altre vídeo.